En esta vida és important donar la cara i a mi m'agrada fer-ho contant-vos tot allò que passa ben a prop. L'Olimpia de València. Un desig, que tot foren bones notícies. L'actualitat de quilòmetre zero. Ens llancem a l'aventura. En clau valenciana. Sempre he vist el costat alegre de la vida i espere haver-vos contagiat el bon rotllo. Tant si hem parlat de coses serioses com de coses sense trellat. Com va la marxa? Bé o què? Xau, pa, que jo! A Xeresa soc la neta d'Antoniet el pilotari, a Xeraco la ruleta. La meva família ja sabia que tenia eixe cuquet de la tele. I per a mi, esta casa és el lloc on els somnis es fan realitat. Torne a casa, la casa que em va veure néixer com a presentador. Des de fa 35 anys ens trobem per a riure, emocionar-nos i contar-nos la vida. Indiana Jones de la Safor. Un ambient realment impressionant. Gracias por estar ahí. Som a punt Esta tele forma part de mi. i forma part de tu. Som de casa.